Bueno, en principio yo tenía muy claro que quería venir a votar y por el tema de la pandemia, a ver, no lo veo correcto, pero bueno, si hay que hacerlo, se hace con la medida de seguridad que hay, todo correcto y bueno, ya hemos votado. Ens hem muntat bé, tot i que al principi l'organització ha sigut molt dolenta. Per començar, no hi havia gel hidroalcohòlic a la taula, no hem pogut començar fins que no ens l'han portat, tampoc ens han explicat molt bé com anava el tema del paperam, que tampoc és fàcil si no has estat mai membre de la mesa. Una miqueta de desorganització, no ens han posat gel a l'entrada, no ens han pres la temperatura fins que feia una hora, no? Que ja havien començat les votacions. No tothom ho sabia tot, però més o menys sí. Al final ja ens han portat el material, l'EPI i tot això. No s'han pres les mesures que s'havien de prendre. S'han acabat prenent perquè nosaltres ho hem exigit. Sí que estava convençuda, sí. Encara que hagués fet mal temps com fa, però sí que haguera vingut, No, bueno, com que està tot tan organitzat i tot tan bé, doncs perfecte. No, molt bé. Molta cua al carrer. ¿Usted también? Yo 29B, sí. Vamos juntos, sí, sí. Bon dia, no me'l fotis gaire. Molt bé, vull dir, a l'entrar tot molt ben organitzat, les seves distàncies, a l'arribar gel, molt ben informat, vull dir, cap problema. Hi ha molt poca gent, comparades amb altres anys, molt poca gent. Bueno, perquè precisament confiava en l'organització i pensava que la gent va a centres comercials i a altres llocs sense tenir tanta preocupació i per una cosa tan important com aquesta és millor venir. No n'hi ha molta gent, tot bé, te van indicant, molt bé tot. No tinc por, Vinga, perfecte, moltes gràcies.